xiuxiules, xavals i xiques, aclariu la cola amb vi moscatet, que no hi ha qui pare el pas dels maulets. Quina pilareta que pegue un saxó, els peixos en l'aigua i els amos al clot. I si no l'empara el nostre senyor, tallarem la cua a Felip de Borbó. I l'oratge gira mal dels maulets. Vindran altres dies que bufe bon vent. Quan més cures lliguen, més perills tindran. Passeu-me la bota i seguiu tocant. Aquest acte reflecteix l'entusiasme que hi ha entre els adherits de Solidaritat Catalana per portar el país a la llibertat i per votar massivament el proper 28 de novembre a favor de l'independentisme. Bé, sembla que és una jornada francament positiva, segur que és molt animada, i bé, des de Mallorca, des de les Illes Balears, volem transmetre a tota la solidaritat catalana una forta abraçada i el desig que aquestes eleccions vagin molt bé per la solidaritat i per el nacionalisme i per el sobiranisme en general. Em demaneu una valoració de la jornada. La jornada ha estat, primer, una jornada de treball, que és com s'han de fer les coses. Una jornada de treball amb participació, discussió d'esmenes i aprovació, i això és un exemple de funcionament democràtic. S'ha tret un manifest electoral que fa goig, i ara ve la segona part, que encara no te puc fer la valoració. Sí, diré que al final de la primera part s'ha fet una presentació, ens hem presentat els partits i les organitzacions que signem la coalició, i hem fet uns petits parlaments que ha sigut un moment, diguem-ne, més intens, més d'aplaudiments patriòtics, més de donar embrancida a la gent i donar-li força, i després de gent només cal que canviï la direcció de la càmera per veure que això és gairebé ple i que n'hi ha molt d'entusiasme i sobretot molt bon rotllo. I res, que ara toca la independència i anem a per ella. Això és pel caure. Potser ens deixarem alguna ongleta pel camí, potser alguna rascadeta, però el camí està començat i qui no vulgui veure que s'hi posi fulles. No hi ha països catalans, només hi ha Catalunya. I vosaltres, quan molt aviat sereu independents, ja podrem començar a unificar els països catalans i bé, esperem que serà el 29 de novembre. Amics i amigues catalans, orgullosos ciutadans de la nació catalana. I la veritat és que per Girona ha sortit una llista impressionant. I tenim de tot, tenim una transversalitat impressionant. Tenim des de doctorats de Harvard fins a líders de les consultes populars. Una d'elles és l'Antoni Trias Trueta, fill del Ramon Trias Fargas. El Ramon Trias Fargas va dir: els catalans seran independentistes el dia que els hi obliguin. Aquell dia ha arribat.
veient-vos aquí aplegats amb aquesta il·lusió, no tinc cap dubte que el 28 de novembre obtindrem els 68 diputats que calen per proclamar la independència de Catalunya. Perquè nosaltres som el moviment de l'esperança, som el moviment de la il·lusió i som el moviment de la veritat. Al capdavall, quan sentim les altres propostes encara ancorades en l'autonomisme, pensem, però com pot ser que aquest senyor vulgui ser el president d'una comunitat autònoma quan, com vol en Joan Laborda, es pot ser el president de la República Catalana independent? Si voleu la Badia de l'Ebre, si voleu el riu amb un ecosistema sostenible, si voleu que no hi hagi abocadors industrials, si voleu que hi hagi el corredor mediterrani desembarcant les mercaderies d'Àsia pel port de Tarragona, si voleu tot això, heu de voler un estat i heu de voler la independència, que no us vinguin amb cuentos. Per tant, davant de l'arrossament, el coratge. Davant de la por, la llibertat. Davant de la misèria, el benestar. Sí a la Catalunya lliure, sí a Solidaritat Catalana, que porti d'una vegada per totes aquest país a ser un estat dins la Unió Europea. Moltes gràcies. Soc el cap de llista d'una llista de persones que no ens coneixíem anteriorment, almenys jo no coneixia bona part de les persones, però em passa una cosa, em passa que el fet de conèixer-los em porta a que me succeeixi el contrari que el passava amb Lord Byron, que va dir, com més coneixo a les persones, més m'estimo els gossos. Doncs jo, com més gent conec de Solidaritat Catalana, més sol està el meu gos, mira. Aquest moviment polític no és només Joan Laporta o Alfonso Cristena o Oriol Bertran o totes les persones que són candidates. Aquest moviment és el poble de Catalunya. Aquest moviment és el poble de Catalunya. I contra el poble no podran absolutament res, perquè si cau un en vindrà un altre, i després un altre, i després un altre, i això és un poble en moviment que és imparable. No és digne de ningú anomenar-se independentista o anomenar-se que vol la independència de Catalunya si no confia en el poble, si diu que el poble no està madur, si diu que el poble no està preparat. Artur Mas diu que el poble no està madur. Sí que ho està. El poble està preparat. Diran que aquí no hi ha ningú, diran que això són quatre gats, diran que no té importància, diran que ells són els que tenen el seny. Aquí hi són aquells que tenim ara la responsabilitat de sostenir el cor que batega i l'esperança de Catalunya. I som en aquesta sala. Proclamem la independència amb una majoria democràtica representant del poble de Catalunya, aquí, per molt que aquella caverna mediàtica espanyolista es dediqui a criticar-ho, a ridiculitzar-ho i a fer tot el que ens ha explicat la Isabel Clara Simó, també és cert que hi haurà espanyols demòcrates que tindran una oportunitat única i històrica per demostrar la seva cultura democràtica. Nosaltres intentarem que això no s'exciti. Si volem que els nostres fills tinguin un futur digne i pròsper a Catalunya, el que hem d'aconseguir és l'Estat. Perquè jo, com molts de vosaltres, estic segur que el que voleu és que els vostres fills, els nostres fills, gaudeixin d'un estat català i siguin catalans de ple dret i puguin anar com a catalans per tot el món. Jo no vull que els meus fills siguin independentistes. Aquesta és la nostra obligació i la